1919 les pintures de Santa Maria de Mur marxen de casa seva per no tornar. Serà la primera venda de pintura mural que es fa, l'adquireix Ignasi Pollack, que el traspassarà amb un col·leccionista que es diu Plandiura i aquest les enviarà cap als Estats Units el 1921. Els fets de Mur estan a l'origen de tot el que nosaltres anomenem l'aventura del romànic a Catalunya. És important aquest arrencament perquè al ser el primer posa de manifest les dificultats de protegir aquest art. És el detonant, és el fet que provoca una reacció per part dels museus i del patrimoni català de rescatar o de preservar totes les pintures murals que avui en dia són al museu per evitar justament que anessin a l'estranger com aquest cas. Per tant, Mur està en l'inici de la història. I per tant, és tan important veure la pintura com veure el lloc on estaven. Si vosaltres teniu aquesta curiositat, teniu aquesta empenta per, a més, connectar amb els nostres orígens més ancestrals, crec que heu de fer una visita a Santa Maria de Mur, al Castell de Mur, i connectareu directament amb aquesta història nostra que ens ha fet com som. Visiteu Santa Maria de Mur i tindreu la sensació que formeu part d'una gran història.